I dels moros se n'anem a les danses nostres. Es van a tocar ara el bolero de Castelló. A veure com sona el Dolçaines i Tabals.
Aquesta nit estem d'aniversari. Per tant, demane a tots vostès un fort aplaudiment per al grup de Barxell que complix enguany els 25 anys. Normalment, els dolçainers anaven de poble en poble, tocant la dansa. Després de pegar 2 o 3 voltetes a la plaça del poble, hi havia un descans. Refrescaven i tornaven a començar. Els companys del grup Barxell començaren a tocar la dolçaina al 1990 i es van consolidar com a grup al 1991. Tots els anys, a les festes d'eixa partida alcoiana, fan sonar els seus instruments i la coneguda i multitudinària dansa. L'abuelo Chinchín se'n va a la caseta, escull un raïm i se'n menja un granet. I sorpresa, es fa la panxeta com un tabalet. Dolçaina i tabal, repiqueu i toqueu, que això, vulga ell o no vulga, ja s'acaba. Des de la primera edició d'aquesta mostra, el grup de dolçaines i tabals de Barxell els ha acompanyat. Avui es interpretaran Roser, El Cudell i Barxellan. Quan vulgueu podeu tocar. Moltes gràcies.